Hola, bon dia. Em dic Lourdes Martínez Rocaspana, tinc 6 llibres escrits però només 2 de publicats. L'un, publicat l'any 2018 i titulat Els dos principals consellers de Mercè Rodoreda, Obiols i Sales, el qual és un assaig literari. Però avui sóc aquí per presentar el segon, un llibre publicat gràcies a l'editorial de Vilanova i la Geltrú, el Cep i la Nansa Edicions, el qual es titula Solius i bandejats i és un llibre de contes i narracions. El compendi de narracions n'abraça 17 i acaba amb un epíleg. Les 6 primeres narracions tenen personatges comuns. Un noi que viu i treballa amb la seva família, va a la universitat i també el psicoanalista. S'immergeix en la seva homosexualitat, pateix una crisi aguda psicòtica, coneix l'amor de la seva vida, etc. Jo soc llicenciada en Psicologia i vaig treballar al vessant clínic durant quasi 10 anys, durant els quals vaig conèixer molts tipus de patiments psíquics, com és el cas del noi que he explicat i com és el cas d'una noia que patia un quadre sever de bulímia. Més tard vaig llicenciar-me en Filologia Catalana i és així com en el llibre també parlo d'altres temes com són l'amor absolut, els vasos comunicants de l'amor i de l'odi, l'enamorament, la pèrdua dels éssers estimats, la pèrdua dels animalets de companyia. També intento dibuixar uns quadres tràgics de suïcidis, etc. I per acabar, parlo de la llengua catalana i la pàtria. El llibre té un fil conductor ineludible que no és un altre que l'amor filial cap a les mares, aquests personatges universals mai prou lloats. Així és com el llibre comença amb un epígraf d'un poema de Rabindranath Tagore dedicat a la mare i acaba amb un conte oral de les terres del Baix Camp també dedicat a la mare, parlada de vós, perquè, com subscric en l'epíleg, cal reinventar les humanitats. Moltes gràcies i a reveure.